El dimecres és un dia especial a l'Hospital de Dia de l'àrea de psiquiatria de l'Hospital de la Mare de Déu de la Mercè. És el dia del taller de cuina. Contribueix molt a la socialització perquè obliga a que diverses persones en un entorn petit doncs es coordinin entre elles mateixes d'una manera espontània per fer una tasca d'una certa complexitat. En aquesta reunió decideixen el menú i quins aliments s'han d'anar a comprar al mercat. Així també treballen aspectes com la planificació i la gestió de l'economia a banda del treball en equip. Se me va la ansiedad en el momento que me meto con ellos, pues hablamos, entonces tú haces esto, yo hago esto, lo distribuimos y nos llevamos bien. Desde que estoy con depresión mayor, no puedo cocinar en casa porque me crea mucha ansiedad y entonces no me estoy alimentando de botes. Aquest és un dels aspectes en què se centra el taller, en aconseguir que els usuaris tinguin uns bons hàbits alimentaris. És fonamental en el procés de recuperació. Això ens pot passar a tots una vegada, no? Tots tenim algun dia així una mica més, però a aquests pacients, desgraciadament, els hi passa molt, molt sovint. I al finalitzar la sessió arriba l'hora de mostrar als companys el resultat del que s'ha cuinat i de compartir entre tots el dinar. A veces...